En aquest llogarret hi havia un antic hospital de pelegrins. A peu de carretera hi ha un bar i ja no trobarem cap més avituallament fins a ser. Crucero Marco do Couto, Cruïlla de Camins. Després, Joan, com vas? Tanta dona davant, vés-te, com va? Va, que t'hi has de posar. Cap allà, vinga. Seguim per una llarga pista a través de les muntanyes de Buixantes. Desde Negreira. No se puede irse donde se quiere. Bueno, guárdalo. Veña, chao. Ermita de Nossa Senyora das Neves, segle XVIII. El camí va pujant a poc, vorejat de ginesteres florides. Una ullada de sol i el paisatge s'il·lumina. Dominem una plana somrient amb tota la gamma de verds. Més endavant trobem la capella de Sant Pedro Mártir, segle XVI. Y esta flor tan bonita va por Tomás y por su señora, para que se encuentre. Ahí. ¿Eh? Venga. Gracias. Gracias, peregrina. Va. Continua la pista fins a assolir la carena. Cruceiro da Armada. Panoràmica sobre la ria de Corcubion i el Cabo Fisterra. Comença una forta baixada que ens durà fins arran de mar, a la vila de Sé. Al poble de Carnota admirem l'hòrrio més gran de Galícia. Havent dinat, després d'un merescut descans, la placidesa de la tarda convida a passejar fins al mar.
Sí, los dos. Suelen ir los dos. Langosta. No, pulpo y camarón, nécoras. Al pulpo y al camarón. Ah, muy bien. Ya caben, aquí. Que ya caben, de pulpos. Baixem cap a la platja de l'Angosteira. Caminem sota l'ombra dels pins, prop la sorra blanca i fina, tot respirant una agradable brisa marinera. Davant el mar trobem el restaurant Tirador Cordel, que ens acollirà. Aquí ens anem reunint tots. Els uns arriben per terra i d'altres per mar. Comença la pujada cap al Cap de Fisterra. Església de Santa Maria d'Azareas, segle XII. S'hi venera el Santo Cristo de Fisterra. Feu bona cara. Sí, ara. Ens domina el delit d'assolir l'objectiu. Per fi arribem al far de Fisterra.
hem arribat a Fisterra. Què et sembla, Joan, Quina arribada? Vamos, Joan. Molt bé. Gràcies. El sol ens ofereix una apoteosi final. És un bell espectacle contemplar el sol morent des de les roques del cap de Fisterra. L'astre rei es va amagant fins que desapareix del tot, engolit per l'oceà. Amb el cant alegre i el so festiu d'aquest jovent, el vespre arriba amb to juliu. Bueno, no para mí, para otra persona no se pondrá para mí. Tomás, está rezando la canción. Sta in fronte a te, sta in fronte a te.